Des de Salesians d'Horta volen que els nostres fills i filles siguin persones responsables. Des del primer any a l'escola, els nostres fills i filles tenen petites responsabilitats i normes. Durant els primers cursos, aquestes responsabilitats són coses molt senzilles. Tenen petits càrrecs per ajudar al funcionament diari de l'aula. Després, abans de marxar cada dia, ells deixen les seves coses endreçades al puesto. I a mesura que es van fent grans, aquestes responsabilitats es van incrementant. No tan sols en el funcionament diari de l'aula, sinó també tenen responsabilitats a nivell personal en l'organització de les seves feines i així, a poc, han aconseguit l'objectiu final. Tot això sempre ho fan acompanyats pels mestres, que els donen sempre tots els recursos necessaris per poder aconseguir-ho, i nosaltres, les famílies, que treballem conjuntament amb l'escola per ajudar a que els nostres fills i filles siguin persones responsables amb el